El talent emprenedor és fruit de totes les capacitats i habilitats que treballem en els diferents entorns educatius. L'exercitem a l'escola i el posem en pràctica a la família, així com també als espais d'oci. És el que permetrà a nens, joves i adults afrontar la vida amb energia, disposició positiva i valentia per la innovació i el canvi. Amb creativitat, responsabilitat, confiança en si mateixos i autonomia. I en capacitat de lideratge, cooperació i treball en equip. Els portarà a triar la seva professió i a viure la seva feina com una força transformadora de la societat, a dissenyar la seva vida personal amb la fortalesa necessària per aprendre dels fracassos com una font d'experiència, amb la saviesa indispensable per gaudir dels èxits i amb la llibertat que necessiten per triar allò que vulguin ser. Immersos en un canvi constant, els docents us enfronteu diàriament a un desafiament majúscul: educar en i cap a la incertesa. Per això, busqueu contínuament maneres de despertar la passió per l'aprenentatge en la ment dels vostres alumnes. La Fundació Princesa de Girona convoca per primera vegada el Premi Escola Emprenedora per reconèixer la trajectòria dels centres educatius d'Espanya compromesos amb el desenvolupament del talent emprenedor dels joves i amb la innovació educativa. Busquem centres que amb la seva experiència comparteixin amb orgull els èxits dels seus alumnes. Centres amb projectes educatius singulars, amb efecte multiplicador, que potenciïn el talent emprenedor dels seus alumnes. Centres que persegueixin l'excel·lència, la millora i l'avaluació contínua. Centres que tinguin capacitat de mobilitzar amb el seu entusiasme altres centres educatius. En definitiva, us busquem a vosaltres.